Ui, perquè comprenen pas. Marxar no es diu adéu. Porteu-vos-hi bé. Ah, sí? Aquí no es diu adéu, es diu porteu-vos-hi bé. Sí. Ui, Com? sí. Expliqueu això, expliqueu. Perquè Sí. la llengua catalana sempre se bonjour, au revoir, no importa. Ara si porteu-vos-hi bé. És així. El capellà ho diu, això. Bueno, una nova generació. Bé, jo com n'era un poc clos com ull, que em tenia jove, quan arribava parisiens, que no comprenien pas un mot de català, per no fotre d'ells, els deia, et ben cagat? Oh, Llavors me deien, sí, sí, sí. Tothom reia. Això era més o menys de mainatges. no, man. Te cal explicar la gent que te deien son parlaven parla en francès perquè se creuen. Sí, quan jo, quan tenia pitet, mon pare i ma mare volien que parlessin català. Sempre parlar català. Sempre parlaven català. I la gent, que me coneixien, diu, espia, que em parlava francès. Aquell diu se creure, parla francès. Se creu vol dir de flamaneres. Ui, Això me'n fotia de parlar parisienc, no importa, que m'estavi de punyetes, això. no, el domatge que se perd Sí, se perd. dins les Aquí cases, hi ha un munt de gent que venen aquí, dins les cases se perd aquesta que venen a llengua. comprar aquí, tu, El domatge. comprenen per res, pobrets. Quan trompen un meló, sembla que trompen una casa, i que el toquen, i que és madur, i que és cerebú, són pas de dins, en principi són mus, però són així, hi ha gent que són completament disciplinats. Diu, saben pas això que suen. I això que m'explicàveu ara, Daniela, que és domatge, que és borreca que se parli, que Ah, se parli sí. en català. Sí. Jo, Expliqueu. Jo sempre s'ha parlat a la meva casa, sempre. català, I sempre. encara ara no es parlem també català a casa. A casa meva francès, català. I és que el meu mainatge és que el comprenen, me'l parlen pas bé. Perquè quan anaven a l'escola els obligaven de parlar francès. Ui. I jo mai m'ho he Sí. obligat. Hi ha pas ningú que m'ho hagi obligat de parlar francès. Parlar-hi català està acabat. I quan parles amb qualcú en català te regales. Sí, Ho és. és franc. Aquí que aquests parisiens que em parlen rolen les erres. Jo això estic d'això, jo. Apolit. Més, és una llengua que és guapa, la llengua catalana. I en qui parleu català encara, Elna? Amb tot parlem bé. català amb tots els ancients. Gent que tenen el meu atge. Se'n company. Amb la família sí, Parlem la família català. parlem. Mai en francès, mai. A part, el que tenen mainatges, que ells els hi han après a parlar francès. Però jo sempre els hi parlava català. I el poc de La català, Daniela sempre ens parla català, com ben. i el poc de català que els meus mainatges diuen, és perquè jo els hi he ensenyat. Perquè ells a l'escola li feien parlar francès. Que deien que el català... Deien el que volien. Jo- Ara hi ha professors per això de català. Sí, hi ha professors que volen que la gent parli en català, al país que resta. Bé, En les escoles n'hi n'hi ha ha. que són burros, n'hi ha que els obligaven a fer punicions perquè parlaven català. Seràs punit perquè parleu català. I jo diria la meva llengua, el català. El francès, la meva llengua, som francès i català. Que com era inclòs com ull, me feien pescallant, jo. Jo i més m'emmerdaven i més fio cuny. Perquè us emmerdaven a l'escola, us feien parlar català? Per tot. Ai, per francès? N'hi havia que parlaven francès, que venien de Narbona o venien d'escola major. Jo parlava català. El Madrid, tu ets espanyol. Tu no m'adies espanyol, te fotia carpant. Jo estic francès com tu dic. I parlava català. I tenien un mestre d'escola que era idiot, perquè aquest tipus era idiot. I me deia cada dia que anava en recreació, seràs punit perquè parles català. Un fotimer. Me deia, diu, me'n vaig obligar a ramassar els rocs dins la curt. Jo tenia una tembala de plàstic i ramassava el gras de sorra. I la tembala. Fins i tot que sabia aquest tipus. I aquell tio tenia un bateu que anava en vacances, les vacances d'estiu, anava en vacances a mar, amb aquell bateu. I jo, com m'havia arrencat el cabell del cap, que me fregava cada dia, vaig agafar una peresosa i vaig foradar el bateu de cap a cap. Veia que se deia aquí, cony.
Aquell el podíem pas veure. Em pres que vaig tindre 20 anys, va venir per la festa de Sant Jaume de Torrent, una festa grandiosa. I ma mare de la finestra, i jo havia sentat. Era un tipus, el vaig conèixer. Sall d'aquí, tu. Que en tenir petit m'arrencaves el cabell del cap. Ara jo te'ls arrencaré a tu. Ma mare, toca-li la mà, em diguis per ella. Se'm va empolgant. Hi havia pixeres per tant de nit. Llavors, Daniela, us havien punit a escola per parlar català? No, no. N'hi havia que comprendent. C'est-à-dire, veieu el vilatge, ell és de l'atur. De l'atur a Tocant, vilatge a Tocant. El vilatge a Tocant era més petit. Perquè Aquí és més gros, l'atur hi ha un campanar que és molt alt. I cada any, pel 14 de juliol, calia que hi hagués un poc boig, un tipa, per muntar el drapeu català i francès sul campanar. Jo hi muntat. És damunt, Hi ha 3 campanes. Passava per de dins, fins a la segona campana. Aquí calia salir de fora ja fa nau. Mon pare era al ball i me deia, baixa d'aquí, idiot! Jo muntava fins al paratonera, tenia el drapeu català i francès. Destacava un fil de ferro i tornava a baixar. Ningú no volia fer. Perquè vos sou pagesos. Abans els pagesos tots parlaven català. Tot. Sí, A Elna, quan éreu joves, què es parlava la gent aquí al Català. mercat? Ah, sí, al mercat Català. també. Sí, Al mercat, a les valls, aquí a la sala. Apartut, apartut. Aquí, a la sala Lenàquia. És un matge que se perd. Parlaven català tots, perquè si parlaven francès, els meus companys mateixos me deien, diu, t'espia que se creu parla francès. Ho feien per després, perquè era així. Però jo sempre parlat català, sempre. Sí, I anem a petits i són a la meva casa se parlava català. i no petits que tinc, els hi parlo català. Comprenen. Ells ho tenen més difícil. I de la gent que us ve a comprar, quants n'hi ha que parlen català? Oh, Però és que ja tot, saps quai. sí, a part d'aquests estivants que ven. Oui. La gent del vilatge. Un estivant ja el veieu arribar de lluny. La gent del vilatge sí. O que és del país, que és del país, agafa un meló, ho pren, sap que és bo. Aquests que es toquen, que enxumen, s'han comprat per res aquella. Hi ha mots de la pagesia que se perden, que eren, abans tota la pagesia era en català, totes les eines, totes les coses. Sí, I ara n'hi ha mots que es perden i se poden pas dir més. No, sí, tampoc serem vius nosaltres, serem vells, mai se perdrà, un munt d'otissos del cavall, el collar, la selleta, les cadenes, ho diem en català. Així la gent comprèn, ve un parisien, un xip que ven de Lyon, comprèn per res. No. O llavors, el que em fa més enrajar això, és que teniu catalans que eren d'aquí, que han anat a habitar a Lyon o a París 2 anys i que venen aquí i diuen vous parlez comment? Se recorden tots que són en català. Bueno, escull. Fa enrajar això, això. Un cop ni un era fort de plantar tomates a major, perquè jo jove era obrer agrícola i el vaig llogar a plantar tomates. Doncs sabia el que era tomates. Va estar 2 anys a París i que m'arribava i me diu c'est quoi ça? Mais quoi ça? Ce que je plante. Et fort d'en plantar major de tomates, ja saps per què és? 2 anys que te'n vas, com també idiot, també. Jo els batejava de seguida. Pim-pam. Si els anava per veure el mateix. Diguia. I que sigués el capellà, que siguin portuguès. I expliqueu-nos un poc que teniu un hort, vosaltres, Sí. què hi planteu, què hi feu? Jo hi feia, l'any passat hi vaig fer, hi ha 4 anys que feia carxofes, violeta. L'any passat va ploure molt, vaig ben adobar allò la cosa, Se va podrir. tot se va podrir. Sempre ha vingut cap carxofa. Vaig arrencar tot, tenia bricoters carambús, la pluja te la caure, hi havia un munt de coses per collir d'aquí sort. I que tinc un hort petit, que és de la Meria, i que paguem cada any 40 euros per any, doncs pescant. Jo vaig posant sondatge per l'any i tot, i aquí hi feia cebes, hi feia melós, hi feia tomates, monja fina, hi I feia en tot. Pres tenim un gros hort a la Torre. Sí, a Nectar hi vaig. La Torre del Bisbe. Sí, i la Torre del Virge, que sort és un hort que és un munt celebre, perquè aquí hi havia el templiers que anaven.
en dates temps. Sí. I jo un dia treballant, amb mon pare de vida, vaig llorar amb el tractor i vaig veure, què és això? Dues taques negres. Vaig baixar a espiar. Eren dos caps. Mon pare em diu, entén això. Jo vaig entrar aquí i per avall. Vaig continuar a llaurar. I em vaig plantar carxofes, al bout d'un parell de 3 anys. Ho tregaven amb la mà, amb el cavall de cops. Jo ho feia amb la mà. I vaig veure com un poc groc. Sabia que hi havia coses aquí. El tempiers havia d'estar. Ho sabia. Llavors vaig explicar, què és això? Una creu. I una creu tempiera. La creu tempiera, una veritable, té 1000 anys. Bon, jo la vaig agafar, la vaig netejar amb la tomata. No, vaig posar la cotxe cap a casa. Quan vaig arribar a casa vaig dir, em diu, això que el fes espiar per un tipus que fa recerques. Llavors li vaig ensenyar que s'agreu. Me diu, me la pots deixar pendent un parell de mesos, perquè va anar a Toulouse a fer expertisar. Va tornar a venir i me diu, he trobat quelcom d'interessant aquí. Dic, per què? Diu, estic per mal-lo. Té més de 1000 anys. I llavors va dir que una creu templiers, dels templiers, perquè el meu hort hi visquin. I crec que va fer l'expertisa era un munt de company amb el bisbe de Perpinyà. El bisbe de Perpinyà va telefonar. Això amb el bisbe s'ho posa d'acord. Va dir, he trobat una creu templiera, què em vols fer? La vull vendre, dic. T'interessa? Me diu sí. Quant ne vols? Em vull 100 euros per any. No comprim pas. Té 1000 anys. 100 euros per any, 100.000 euros. No m'he boig. Me seri boig, me tancarien. Me deixen libre, em surt boig i ja. I després me telefona i me diu, jo el que m'interessa és per el teu hort, és per la creu. El que m'interessa és el teu hort. Tal bevi. Quant ne vols? 500.000 euros. És que se creia que era un nou de barquer, jo. Mira, la vida de català, abans la gent parlava en català. No es reunien a les cases. El meu gent eren rics. La televisió era tot morta. Tenien el foc tot l'hivern. Els veïns venien amb nosaltres. Au revoir! Venien al bord del foc i ens contaven històries que feien por de cops. Bé, cada nit, així. I després la gent venien la fresca. I la gent ens convidaven els uns dels altres. Ara hi ha un egoisme. Ara hi ha pesingus més. Ara el tipus, un català, que veu que un tipus, jo m'ho posaria bon mai. I quan un altre tipus és malalús o que troba la s'ensenya, altres coses diuen, ja li està bé aquí, cuny. Portar a passar de mal. I d'història de la vora del foc en recordeu cap? De les que contaven, que contava l'avi... Jo me feia en pou, sembla, perquè era xiquet. I llavors, mon pare me deia, vés-te'n a baix, tanca la porta, no m'ho. Ai, passa baix. Jo per què? Bé, vaig concurs, perquè era en Frederic Potxer que parlava. Recontava històries de... Recontava el francès, escoltaven això. I sempre deia que la fera començava a s'escalfar, feia pou. Deia, diu, la suita a demà a la nit. No es triava d'arribar l'endemà per escoltar la suita. Són històries que feien por. I en pes que em serà més gros, la mare me diu, t'acabes tenint remors del pou del morts. Te faran parreta, que tens de por, te'l vius. Te fia raó. Jo vaig dir un cop, a mitjanit amb un company, anem al cimenteri. Feia un poc de vent. Jo passava davant i com el vent feia remenar aquelles plaques. El company feia com jo. Mira, dic que es pareix, allà em passi. Això eren bestieses de joves. Bé, teníem de sols, mare, ara tenim sols per tot. I després la gent te reunies a la nit, a tothom era company, mataven el porc, hi havia 20 persones que venien a matar el porc, el tronc demà era una grossa festa. Ara tothom ara és a la seva casa. I si un company és mal fotut, te li està bé d'aquí cuny. Bé, passa amb els catalans, els gens que són mig catalans. Perquè els del català tenen una cultura i són gent intel·ligents. Hi ha de burros, però hi ha intel·ligència. I aquesta cultura s'està perdent, com s'està perdent la llengua? Se perd perquè el mainatge els ensenyen per la llengua. Els mainatges que neixen parlen francès tots. A l'escola els obliguen de parlar francès.
a part de l'escola, parla català. Sí, hi ha qualque professor ara que memes de català Sí, n'hi ha que, a les escoles. n'hi ha que et demanen que parlin català. N'hi ha pocs. Hi ha que ho fan. L'escola que el català es representa, que la Grau representa, aquí parlen català. Més ja els altres es diuen molt, perquè diuen que la llengua del país es considera en un parisenc de parlar català i parlar parisenc, això no parli català, la meva llengua. D'acord. No, però te comprenen pas. Oh, Ui, i què veneu aquí? Malús, melons, Melons, melons? tomates. Però com en dieu? Quan més? malús, Malús. tomates, Tomates. Monja fina. Ceba. cebes, Ceba ruja. abricots, valencià. de tot el que se passa, tot el que volen la gent. Però quan venen a comprar els diuen en francès, no? I Sí, som parisenc, perquè si dieu en català comprem per res. Ha vingut una, que ha vingut a comprar un meló. Xiquet, quan va el meló? 2 euros. Si me fas un el princ, menja tu el meló. Són gent així, són gent malos ben presos. Ven a passar vacances aquí, a passar més. I tenen més cap tu. I sempre davant. I si els deixeu dins del camp, quan arribeu, és tornat. Roben tot el que poden. Molt bé. Llavors a Cantempònia Hola. el castorull que passa. Perquè sempre m'ha agradat això de jo. Dona'ls-hi la caseta. Els noms els tens guardats, Sí, sí. els noms? Voleu una porta? Però els dirà millor per la No, però portar, la cageta s'ha portat. I Jo jo he no dit que tenen vos de en deixar de No, compraria tu dues per sí, i vos els pagaré. No, És per YouTube. és el matí. I on canvia el català? Aquí dels pobles de la plana canvia. A la muntanya. I abans de la muntanya, a la plana, no... No, A la muntanya tenen a la muntanya davant un poc de... de Formigueres, un patuès, Font-romeu, un poc. els angles, és per el mateix català. No. Hi ha mots que compren pas bé. Una, aquell pasta que tenien les vaques, que em va dir piperdú. Què era això piperdú? Era pivelador. Piperdú, què era això piperdú? Volia pivelador, un vilatge tocat. Ué, Jo deia pivelador, ell deia piperdú. Foli blava. Com he dit, foli què? Foli blava. Foli blava? Ai, que és una expressió vostra, aquesta. Foli blava. Per què blava? també se diu així. I ara, quan marxarem, quan partirem, direm aquest mot que s'hi diu aquí. Com és? Quan no diu pas a diu aquí. Quan partiu, com heu dit que se deia, Poseu-vos-hi bé. poseu-vos-hi bé. Porteu-vos-hi bé. Porteu-vos-hi bé o adiu. És el mateix mot. Porteu-vos-hi Adiu vol bé. dir bon adiu. Porteu-vos-hi bé. Voilà, adiu vol dir el reguard. Això és d'aquí d'Elna, Sí, sí, porteu-vos-hi bé. de tot. Jo havia pas sentit mai, De això. tot el departament. Tot el departament no. Que sí, Sí. que aneu a Elda, que aneu sense obliar que si dieu en català porteu-vos-hi bé, sap el que vol dir. Ara si dieu en un parisenc, Ah, és Aquí. normal. Perquè nosaltres diem adeu. sí, bé, Adeu. aquí té bé. Ué, voilà. Bé, jo Porteu-vos-hi bé. Doncs porteu-vos-hi bé, ha estat un plaer parlar amb vosaltres. Nos ha Jo fet també. ple I també. si mai torni a Elna, compraré melons, no els pagaré, eh? Si sempre es morts, l'any que ve tornem a venir. Nosaltres també. Sí? Sempre es morts, clar. Voilà. I si l'any que ve torneu a venir i si us agrada el cinglar, m'ho faré menjar de cinglar. En Civet, o com? El tinc, no, que jo el feia, ell el cuina, el molí també. Més jo, cada any em mati i alé. Després que veia a la casa, veient a Espanya a la casa, a la Muga, a Caixolatge de tocant, i ara veiem França. Veieu, són morts 400 cinglars. En són morts un. Això us ho mengem tots? No, o què? Ai, no. no. No, no us agrada pas. Doneu moltes coses, eh? Sí, per què? Sempre. No, Sempre de donem sols, coses. de sols no en Sempre. tinc pas, de sols. Mai ens han mancat, mai ens han tingut, mai ens han mancat. Perquè Sí. vos donen coses a vos també. Tingut, no Déu. No? Ai, donar sense rebre Jo, malament, eh? no, això és així, jo. Jo donaria ni per aquí. Jo que quan ven a casa me diu, vol, tens pa cinglar per menjar, té, porta't això. Quant te dec per res? Gent que de cops quan demà que no el trobi, me diu més per bonjour. Me diu per res, que passen aquí com de cunys. I jo em foto d'això. La sola Sempre cosa, així. la sola cosa que demani a la gent, sobretot, me perdis per mal i manquis pas de respecte. Perquè si manques, me perdes mal i manques de respecte, veuràs el sorrull que hi haurà. No ho heu dit això, el sorrull? El El sorrull. sorrull. Què és el sorrull? El sorrull per tancar? No, la plantofada. La plantofada. Tinc una casa a Sant Pere del Fulcans. Ja
a Cerdanya. Va haver com va, ve com va. I el síndic van fer treballs per l'entorn. I van dir que pagar l'avança. I jo me calia pagar 4.000 i quelques euros. No fa car, perquè era el percentatge de la peça que tenim. Llavors hi havia el massa car, el local d'Urbà, em van adobar tot, i de 4.000 i quelques va baixar a 2.000 i quelques. Bon, i al cop, Volien pas el tipus me devia 2.000 i quelques euros, síndic. Era un petit merdós aquí, parlava francès aquí. Li dic, tu, els sous demà se són donat, envia'm-los cap aquí. Són meus, són pas teus. Ah, diu, no, la llei, escolta'm bé, vaig tenir qualsevol al telèfon. Diumenge muntaré a tu al cabinet i veuràs el sorgull que hi haurà. I vaig dir, se va convendre el que volia dir. No t'ho enviï dilluns. I s'hi va enviar el porta. El soroll és garrotada seca. Garrotada seca. Sempre. Així la gent comprèn. Si els hi dius en amistat, comprenen per res. Tostes, aquí comprenen. Ja és així. Molt bé, encantat. Vos de Fadrina, m'heu dit el nom de Fadrina? Quin era? Roquera. Roquera. I jo de casament rus. Bé, són canviat. Me deien Rubio, jo, que m'anava a casar a Espanya, a la Buga, fent Espanya, que anava a casar, me deien Rubio. Ai, e lui, tu gli has donné le melone? Volia. Deia, per què Rubio? Ah, un Perquè el rus és Rubio, Sí, d'Espanya. sí. A la Buga. O teníem un de companys d'Espanya. Eren tots catalans, també. Era la frontera, que eren braves. Que me veien això a Sant Pepino. Ens acomiadeu? Sí. Com ens ho diríeu? No, porteu-vos-hi bé, això que... Bueno, Porteu-vos-hi porteu-vos-hi bé. Ale. Ale. Som-hi. Porteu-vos-hi bé. Porteu-vos-hi bé. Molt bé. Això